Avui han convocat aquesta mobilització a nivell de tot l'Estat i a nivell de Catalunya a diverses poblacions per dir que és evident que tenim un problema amb l'energia i amb els carburants, però que sembla moltes vegades que només és un problema de les empreses i dels sectors econòmics. No, la gent treballadora està patint igual o més la situació tant de la pujada dels carburants com de la pujada del carburant de la llum. Això no va de si baixem impostos, de quines mesures fem pedaços, sinó és un problema estructural. I un problema estructural com la pujada dels carburants i la llum només es pot fer des del control dels preus. Igual que Europa i el Banc Central controlen els tipus d'interès a nivell de tota Europa, cal un control de preus, tant de l'electricitat, de les nostres estufes, de les nostres calefaccions, com de la gasolina o del dièsel que posem per anar a treballar. No és només donar ajuts a sectors econòmics, sinó al conjunt de la població. La inflació està desbocada i afecta no només a les empreses, sinó a la gent treballadora, i especialment a la gent amb salaris més baixos. No podem demanar moderació amb com enxufem o en quins graus posem la calefacció quan estem vivint normalment en pisos doncs, que tenen un problema a nivell també de la pròpia estructura dels edificis. Per tant, és un problema estructural que cal donar solució. I també al mateix temps hem de situar de manera molt clara. Nosaltres podem estar d'acord en parlar de les rendes, de totes les rendes, tant de les rendes del capital com de les rendes del treball. Han de pujar els salaris d'acord al poder adquisitiu. Nosaltres no farem un acord de contenció si no hi ha veritablement els equilibris d'inflació i d'adequació als preus. No va només, que evidentment va, de controlar també les rendes del capital i els beneficis, sinó també d'una política de fiscalitat. Per tant, un acord de rendes ha de parlar dels beneficis de les empreses, ha de parlar de la fiscalitat i ha de parlar, evidentment, dels salaris, i en un moment tan greu com l'actual cal que els salaris pugin per poder arribar a final de mes. Estem aquí al col·lectiu de treballadors i treballadores autònoms de la UGT de Catalunya defensant la situació de més de 560.000 persones treballadores autònomes per tal de que el subministre, la llum, l'energia, el gasoil, el gas, és absolutament insostenible. Quan parlem, per exemple, d'activitats econòmiques com puguin ser els comerços de proximitat, entre d'altres, és insostenible per a aquests autònoms. També està el tema del gasoil, que en aquests 3-4 últims mesos ha augmentat un 20%. Tenim taxistes que necessiten desenvolupar la seva activitat econòmica amb la seva eina de treball, que és el vehicle, així com altres transportistes de transport lleuger, a diferència que aquests últims no tenen i no gaudeixen del gasoil professional, qüestió que també reivindiquem. El que demanem és que això s'aturi, que en aquests dos propers dies la Unió Europea posi fil a l'agulla, perquè aquesta qüestió no pot estar sempre guanyant els mateixos, però també estem perdent els mateixos. Avui som sindicats a nivell de tot l'Estat, a Catalunya, junt, a part de les organitzacions d'autònoms, també amb la plataforma de Més Drets, perquè és una mobilització el més àmplia possible. Això no va de rendibilitats i, per tant, la utilització que en certs sectors està intentant fer l'extrema dreta no la podem tolerar. Per tant, hi ha d'haver una mobilització de tota la ciutadania. I el problema del govern de l'Estat no és que no hagi fet res, sinó que va tard. Va tard en les decisions. No podem esperar a Europa. Hi han d'haver mesures a curt i després mesures estructurals tant pel control del preu. Perquè tant les empreses petrolieres com les energètiques ens estan cobrant el dipòsit de gasolina a un preu que ells l'han pagat més barat fa mesos. I les elèctriques igual. Per tant, cal, evidentment, un control de preus.